Glòria Izquierdo va arribar a Catalunya fa 45 anys i va venir a Cardedeu per aprendre l'art del gravat amb en Jordi Aliguer. Ara, a l'estació és allà, a l'espai Carles H. Mor presenta la seva obra amb l'exposició Espai per a la Soledat, un total de 16 quadres dividits en 4 espais que representen el mar, les fulles, el bosc i les posidònies. Són tot sèries de 3 o 4 obres diferents, y son de diferentes épocas. Las últimas son las Posidonias, en las cuales ya es una obra muy contemporánea en cuanto a grabar, porque incide mucha técnica. Está la tinta litográfica, está la china colé, la reserva, i bueno, que forma part de l'experimentació com un compendi final. La majoria dels quadres de Glòria Izquierdo representen fragments de la naturalesa, finestres en les que a través del gravat conviden a l'espectador a endinsar-se en la lluita que manté la naturalesa per continuar arrelada en les nostres vides. L'exposició estarà vigent a l'espai Carles H. Mor de l'estació Zallà fins al proper 30 de desembre i la podeu visitar de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda amb visites concertades.